Pola Menorca, el poble del Castell, ha donat el tret de sortida oficial a les festes de Sant Jaume 2026. Tot va començar amb el passacarrers de la colla de geganters i grallers del Castell, que acabà amb el ball dels gegants del poble, en Jaume i na Roser, davant les autoritats i el públic assistent. Seguidament, el bal de Lluís Camps va pujar a l'escenari per manifestar l'orgull de veure la plaça plena de gent i va procedir en el nomenament del Castellufa de Sany, que en aquesta ocasió va recaure en Pedro López Pachón, el fill petit d'una família de 7 germans arrelada al castell, que des que es va casar hi va anar a viure a un pis que fa cantonada entre els carrers Victòria i Carrer Gran, des de que seva refresca els veïns amb aigua i regala polos durant la davallada del dia de Sant Jaume. El premi per l'entitat associativa de Sany va recaure en la secció de futbol femení de l'Atlético Villacarlos per les seves fites aconseguides. El portaveu del club, Òscar Moreno, va tenir un agraïment molt gran per totes les persones que van creure en un projecte que va començar únicament amb 3 jugadores. Moreno va agrair a les famílies el fet de portar les jugadores als entrenaments i als partits i animar-les en les victòries i recolzar-les en les derrotes. A continuació, Camps va dir en la seva presentació que és aquest sentiment de comunitat, aquest orgull de fer camí junts, el que dona als veïns del castell la força per viure les seves tradicions amb més passió que mai. Va agrair la feina feta a totes les persones que fan possible la festa i va convidar a pujar a l'escenari el pregoner de Sant Jaume 2026, Antoni Sans, més conegut per Antoni el Fabioler o Antoni de l'Autoescola. Sans va fer un discurs molt emotiu, donant compte de la seva història vinculada al poble, la seva participació a Sant Jaume de 30 anys com a fabioler. Tots els assistents van ser obsequiats amb una piruleta, tal com sol fer amb els alumnes a la seva autoescola. Va deixar ben clar que el seu no era cantar, però els seus amics, en Carlos Gañito, en Pedro i Naïssa Moya i Antoni Ametller, van cantar un parell de cançons ben menorquines i quan el pregoner s'hi va sumar no va desentonar gens. Veient ses barques de bord amb un estol de gavina. A banda de la de fabioler, Sans va mostrar una faceta seva fins aleshores més desconeguda, la de glosador. El va acompanyar també na Cristina Fullana, fabiolera de Sant Jaume, que es va acomiadar del càrrec també l'any passat. Finalment, tots els fabiolers de Sant Jaume en actiu varen pujar a l'escenari per interpretar el que des del 1994 podríem qualificar de himne, si no oficial, sí oficiós del castell. Les festes de Sant Jaume ja tenen pregó i els dies grans són a tocar de mà. Mobles Can Triai, avui i sempre amb tu.